tothom. Moltes gràcies per atorgar-me aquest premi. És un honor per mi rebre aquest reconeixement a la meva investigació. Com tots sabeu, durant anys m'he dedicat en cos i ànima a la recerca d'un fàrmac capaç d'aconseguir l'equilibri entre partícules. En els últims assajos clínics s'ha demostrat l'eficàcia d'aquest nou fàrmac. Subjectes altament agressius han reduït els seus índexs de violència, canalitzant aquesta agressivitat en conductes positives cap a ells mateixos i cap a la resta de la societat. Persones amb problemes de personalitat han estabilitzat els seus pensaments cíclics i obsessius i han començat a establir relacions interpersonals satisfactòries. Aquests resultats avalen que puguem continuar la recerca per tal que tota la humanitat es pugui beneficiar d'aquest equilibri que ens falta. Per acabar, m'agradaria agrair molt especialment el suport i l'ajuda desinteressada en tot moment al meu marit i a la meva filla. Qui pren les decisions? Tu. Els altres. Qui és el que et dona l'arma? Qui és el que t'empenya al tren? Però què fas? Qui és el que t'empenya a perdre? Què collons fas? A la vida heu de saber distingir quin és el millor moment per fer les coses. Hi ha moments per riure, per mirar les musaranyes, per estar amb els amics, amb els pares, per jugar i per estudiar.
I ara estem aquí per estudiar. D'acord? L'Anna Carbó sembla que això no ho pot veure. Si no sabem què hem de fer a cada moment, caurem de la corda de la vida. Hem de trobar l'equilibri si no volem caure. Per demà porteu la lliçó 3 llegida. Anna! Espera't un segon. M'agradaria parlar-te d'una coseta. Anirem al despatx, Així podrem parlar més tranquil·lament. Va. Ara jugarem a un joc. Potser tu? El teu veí? Se'n recorden ells? Se'n recorden ells? Els queda gravat? Ho podem veure encara ara. On queda tot això? Han triomfat? Han patit? Què, m'ajudes? Sí. Què? Mama, em diràs qui és o no? Va, digue-m'ho. Va.
És... No, mama, no pot ser. Què et passa? Però com pots estar amb aquesta persona? Perdona? Mama, tu no saps qui collons és. Escolta'm, clar que ho sé, qui collons és? No, mama, no en tens ni puta idea. Escolta'm, no em parlis així, que sóc la teva Que no mare. et parlis així, mama, tu no saps qui... Sisplau. No pots estar feliç amb aquesta persona. Escolta, deixa'm ensenyar. Tu saps la puta merda que tinc a casa i el teu pare allà assegut al sofà? Per una puta vegada que la teva mare... Tu, que millor que jo, mama, no pot ser aquest tio que no em coneixes. Escolta, mira, el posis d'aquesta manera i no em miris, sisplau. No pots estar, escolta, deixa'm fer la vida, sisplau. No pots estar. Si continues així acabaràs sola! Què has passat? Tot això no és massa lluny! Tot això t'ho has guanyat tu! Tu t'has ficat en aquest merder! Tu t'ho has buscat! Tu ets el culpable! Hipòcrita! Manipuladora! Mentidera! Falsa! Envejosa! Hipòcrita! Calleu! Ja n'hi ha prou! És necessari tot això? Tranquil·la, tot es solucionarà.